Entrevista a Francisco VI. Quin dia vas néixer? El 1997, el 2 de novembre, a l'Hospital Nou de Granada. On vivies abans? A Girona. Ara un poble o una ciutat? Un barri. Hi ha anat alguna vegada de vacances? Sí, a Granada, a Adra. Quin idioma parlaves a l'escola? Castellà. I a casa qui parlaves? Castellà. T'agrada anar a l'escola? Una mica. Per què? Perquè m'avorreixo molt. Tens amics? Sí. Com se diuen? Misha, Ahmed, Marc, Aguilar, Marc Pujolà, l'Arnau i ja està. Tens germans? Sí, dos. Com se diuen? Manuel i Rafa. Quina música t'agrada més? El rap, gitana i el reggaeton. Qui I màquina. Qui t'agradaria ser quan siguis gran? Futbolista. Ens pots cantar alguna cançó? No en sé. Bueno, si ara estuviessi la música sí, però així no. Moltes gràcies, Francisco. De res.